del club. Jo només una correcció prèvia només, perquè és que, perdona, tinc la mala costum de contestar les preguntes que se'm fan, i has fet una primera pregunta, que no deu ser important, respecte a què en pensàvem de si era bona idea o no oferir l'estadi per la consulta del mes d'abril. Com m'ho has dit, he contestat, i si no, ara més endavant... Jo sí, vosaltres no. I tindria curiositat de saber-ho, només això. Molt ràpidament. A vostè li sembla bé? Sí, a mi em sembla bé. Senyor Ingla? Jo, mira, jo crec que ja està decidit. Està ofert, està fet. Ja està fet l'oferiment. Ja està fet, i a partir del dilluns jo crec que ja comença una nova vida del club, i a partir de l'1 de juliol una altra vida del club. Si vostè és president, surt escollit... Hauria de tenir millor informació, i amb aquesta informació decidiria. Però en principi és una cessió de les instal·lacions que serien favorables. Senyor Rossell? És una votació democràtica, no? Entenc. Tot el que sigui democràtic, per mi, benvingut, perquè és quan la gent es pot definir cap a un costat o cap a l'altre. Molt bé. Resposta a la pregunta per part dels quatre candidats. El senyor Jaume Ferrer vol intervenir per obrir el... Vull començar.